Benvinguts una setmana més a Nois Veïs, el capítol 8, si no recordo malament, si la memòria no em falla. Un dia més, parlant de directes, de Wardruna, de Discharge i alguna cançó posarem avui, amb l'especial primeres vegades, podríem dir, no? Perquè no sé si... Primer CD primer disco que compraste. Sí, està bé puntualitzar. Molt bé. Pues, no sé, comencem com sempre, explicant una mica la setmana què tal o què? Vale. Alguna novetat musical? Musical... Joder, pues no ho sé. Ara que ja no hi ha la quarantena, ja no hi ha tants lives. Algú va tenir present el directe de Hellfest, crec que era? Pero no es directa, era grabado, o sea, eran trozos de los DVDs. Grabado. Sí, de fet em fa gràcia que el Martí digui que ja no hi ha lives perquè aquesta setmana... Calla, què dius? Quins hi ha hagut, a veure? Avui he vist un tros d'Emperor. Ui, Déu! Era avui Emperor? Un tros d'Obituary. Ahir vaig veure Aurora. Nazis. És veritat, vaig veure la teva història d'Instagram. Aurora, Era una cançó i ja està, però bueno, era un festival que feia Greenpeace. En plan... No em sona aquest festival, la veritat. Avui estic molt de joc, Mamá. No, la única novedad es que entré en Spotify para ver que nuevas releases y me eché unas risas muy fuertes porque vi que Testament había sacado single nuevo. Hostia. Y es un grupo de pop que se llama Testament Pop Cristiano y todas las T's de Testament con el Jesus Christ. Y no van los hijos de puta y se lo cuelan en el perfil de Testament. O sea, entras en el perfil de la banda y en la última novedad, o sea, en primera portada sale ¡pum! La portada está cristiana, ¿sabes? Oh, me encanta. Pero que tienen como 600.000 seguidores. Esto habrá llegado a 600.000 personas que le importa una puta mierda el pop cristiano. O sea, decepción masiva. La troleada del año, tío. O sea, estoy por hacer un grupo que se llama Metallica y hacerlo con un teclado MIDI a ver si se cuela en su perfil, a ver qué pasa. Això és algo que fa molta ràbia, l'Spotify, quan escoltes un grup i hi ha un altre grup que es diu igual i està al mateix perfil. I, a més, no hi ha cap botó de report o alguna cosa, saps? No hay. Te jodes y ya está. Sí, pues yo sigo a Cream, la banda de punk rock catalana, y hay un grupo de rap de mierda que se llama Cream también, que son franceses. Y siempre sale una puta novedad de Cream, yo, hostia, no me jodas. I amb Rage també passa, amb Rage hi ha un grup de hip-hop i tu estàs escoltant metal i de cop i volta, pum, et sona música allà amb tot el beat, saps? Jo anava a dir, no sé si estaves a tu. Les dues etapes de Rage. Sí, bueno, Rage han passat per moltes etapes, però no sabia que de cop i volta s'havien tornat negres i tocaven hip-hop, saps? Vull dir, devia ser una etapa que no ens hi va molar molt. No, anava a dir, no sé si heu vist que Wada ha tret cançó nova. Saps? Sí. No? I, Dani, l'has d'escoltar perquè és molt punk rock californiana, aquesta cançó de Wada. I l'inici és Offspring, és NoFX, és no sé què. No ho dic per trolejar, No ho dic per trolejar. Quien ha sacado tema nuevo también ha sido Rotting Christ. Han sacado un single, sí. Fire and Flame se llama, está guay. Pero es la misma fórmula, Rotting Christ. Misma fórmula. És que Rotting Christ, un popular opinion, vaya subada en els concerts de Rotting Christ. Ja està. Tio, no. Com es nota que no vas estar amb nosaltres a Viena? No, amb un cop ja vaig tenir prou. Va ser un bolaco. També diré que portàvem 512 birres cadascú. Pot ser que el concert fos una puta merda, però el vam disfrutar bastant. No, va ser bé. Però el tema és que Rotting Christ, els últims tours que fan, van molt ritualístics i sí que cansa el directe. Però quan fan com a Viena, que diuen anem a tocar temes variats de diversos discs... Però era perquè el bateria estava lesionat, o havia tingut una lesió crònica, no sé què, m'ho va explicar l'Anna. Em va dir que el bateria va estar tenint una lesió, que no podia
no podia tocar ràpid i per això els CDs, més tranquils, i la selecció dels directes així, i que ara havia fet com una rehabilitació i realment ella va flipar, em diu, hòstia, em toca cançons com molt ràpides, de les antigues, que feia molts anys que no tocaven precisament per la lesió que tenia el bateria. Pues sí, ¿el tema nuevo está bien o qué, Dani? Sí, es la misma fórmula que el Rituals. O sea, ¿sabes? Cuando Rotting Christ se pone en plan... Es que repiten muchos riffs, los repiten en infinitas canciones. No sé. Es Fear, Gotham, no sé qué. ¿Os acordáis de este single que sacaron? Sí. Pues que sigue el mismo rollo. Está muy bien. A mí me gustan. Son muy guapos y los quiero abrazar a todos. Y los quiero. Bueno. A veure. Vale. Hoy vamos a reír, va. Hola, Oci. Pues qui vol començar? No hem parlat de l'ordre. Bueno, lo que queráis. Tiramos un euro al cielo y... Em deixeu que us trolegi jo molt o què? O podíem fer-ho per ordre de qui va començar abans. No es podia fer, doncs... Yo el disco que voy a poner me lo compré cuando tenía 12 años. Bueno, yo hace 3 años. Pleistoceno. Hace 3 años. Hace 3 años. La neonata, así que venga. Neonata, guai. Neonata. Jefe de equipo. Jo el 2005. Tenia 15 anys. No val, aquí em traïs 20 anys cada un, per favor. I Àlex? Què? Jo devia ser l'any 98, 99? O sigui que... Bueno, però si jo soc del 96, què és això? És del 97 el disco que he traído, sí. Sí, mira, t'ho diré exactament, ara vaig a buscar-ho, a veure. Que fuerte. Pues suposo que guanya l'Àlex, no? Àlex? El 99. En 99, jo del 97. Sí. Jo crec que és que el meu avui és d'aquests que dius, m'agradaria començar per com és de bon rotllo, saps? Vull dir, i a partir d'aquí ja podeu posar les vostres putes merdes. Bueno, pues ya está hecho, venga. Venga, el ¿Sí? lío. No, vinga, va. Us poso un context, ¿vale? O sigui, com que a mi normalment jo em vaig entrar al món de la música amb putes merdes com Mojinos Cocíos, Jarabe de Palo, coses molt nacionals, però m'havien regalat els CDs, per tant no compta. Jo he portat el primer CD que em vaig comprar. O sigui, el primer CD que em vaig comprar, de fet, jo no porto una cançó, porto 10 cançons. Són 10 cançons, però duren menys de 30 segons cada una. Per tant, escoltarem 10 cançons. Mira, cliqueu al meu, el link, és un CD que es diu Short Music for Short People, que és un recopilatori. És un recopilatori de 101 cançons de sobre 30 segons. És increïble. Ens posem les 10 primeres, perquè a més sé que hi ha una que li agrada al Dani, d'un grup de punk rock japonès, i diu, l'he posat, però Dani, t'ho dono, saps? I arribarem fins a la cançó número 10 d'Aerobitch, que a més és producte nacional. Però hi ha Bad Religion, Good Riddance, vull dir, hi ha grups... Hi ha molt de grups, hi ha grups molt coneguts dintre de tot el que és el punk rock, principalment de les discogràfiques de Fat Records i d'Epitaph, però, collons, hi ha Blink-182, hi ha Green Day, hi ha Offspring, vull dir que... I, de fet, hi ha G-War, saps? Vull dir, està G-War enmig d'aquest punt recopilatori. És boníssim el CD. Ara, evidentment, és el que ja et dona, però veureu que hi ha cançons... O sigui, la primera dura 3 segons, per exemple. Ara, dona molt rotllo. Però hi ha cançons que en 30 segons els hi dona temps de fer com coros, o sigui, una estructura formal d'una cançó i dius, bueno, potser les 10 primeres no són les millors, però tampoc volia fer... M'anava a currar un recopilatori i dir, vinga, va, busco 3 o 4 saltejant. Dic, no, saps què? Escoltem les 10 primeres, que no arriben ni a 4 minuts. Gràcies. No, però m'encanta. Hi ha una d'esca, hi ha una de no sé què, o sigui, amb la qual vinga, quan jo... No vull donar una xapa, en realitat. És des del com mola la portada. Sí, conozco este CD. Pues aquest CD l'he escoltat 12.000 vegades. Aleshores, pararem quan acabi la cançó d'Aerobitch, o sigui, al minut 4:34. M'encanta perquè passarà volant. M'encanta perquè amb sa nova actualització que ha sortit de YouTube, que te posen on duren ses cançons, ni siquiera s'han esforçat en posar-ho. No, aquí, clar. Amb endreta, vull dir, si ho has de fer per 100 cançons, però de fet hi ha una cançó que és superabsurda, que és l'última de Weezer, que és un grup de punk rock alemany, que directament compten fins a 30 o 40. Ja està, saps? És unes vacilades al·lucinants. Vinga, va, doncs... Mira, abans de començar, sisplau, aneu a fer like a la persona que s'ha dedicat a posar els 101 grups amb el seu timestamp corresponent. No, sí? Hola, no m'ho puc creure. Bueno, és qui ha pujat el vídeo.
Less Than perquè no Jake. canvia el comentari original, em sembla. Sí, hi ha Less Than Jake, que sembla 2 o 3. Sí, Increïble. Chicks I està Dig It, bé, Bad Religion, High Standard. Que gran. La Bad Religion és una de les millors cançons que hi ha al CD. És una d'aquelles que dius, hòstia, que guapa està la puta cançó i dura 29 segons, saps? Però com pot ser? Dead or Alive. Per aquest grup, no? Spaz! Hòstia, Àlex, moltes sí, però hi ha algunes... Sí, hi ha Spaz, que és un grup de crust, si no recordo malament, saps? Vull dir que hi ha... Hòstia, Pau Teràcia, 72, 73, 74, Black Flag, White Flag, Anti-Flag. Correcte. Fantàstic. No, i em sona que hi ha alguna altra... No, hi ha cançons de CDs, de grups que havien gravat per separat, per exemple, les cançons de The Dwarfs, que tenen diverses cançons de menys de 30 segons, però la majoria es van gravar per aquest recopilatori. Mira, H2O, en la 94, estos son los putos reyes del PMA. Sí, correcte. Hi ha Misfits, vull dir, hi ha grups bastant mítics, saps? Vull dir... Bueno, hay ganas de darle a esto, Hi ha Poison Idea, que és un grup que jo portaré més endavant, però... Poison Idea, que té una història boníssima. Bueno, esteu ja o no? M'ha fet gràcia el nom d'Aerobeach. Aerobeach. En espanyol, si no recordo malament, de fet, Aerobeach surten al tribut espanyol Iron Maiden i fan l'única cançó que està bé d'aquell recopilatori, que és Escarós, i fan Holy Smoke, és un grup de punk, i fan Holy Smoke en punk d'Iron Maiden. És boníssim. La resta de l'equip CD és horrible, tio. Go! Ja està, boníssima. Ja està? Hòstia santa, tio. Pues mola molt. Less Than Jake, tio. Home, Less Than Jake mola molt. És David o no és David, això? Són trompetes d'escar. Vale. Ja està? Cançó 3. Això és típica cançó de sèrie de verano, Sí, són intros de sèries. Teen Idol, que es diu. A la següent m'agrada, és una de les meves favorites, Terror Looper, grup alemany. Ara, aquesta és molt bona. Ah, era adequada. Bastards. Avui estic fent de Dani, Aquesta és molt bona, tio. Sí. Home, Good Riddance. Hauries de fer una llista de reproducció de Spotify que sigués Punk Focus amb aquests temes. Chicks Dig It, venga, pa dentro. No hi soltero, Fantàstic. Són variades, són lleugeretes, van passant, saps? Ja dius, he escoltat 6 cançons o 7 ja. Sí, és una mica... Oh, Dios, que bona aquesta, what the fuck. Living Tent és un grup que es tenen cançons molt xules, Són molt d'aquest rotllo. Si t'agrada el rotllo, que fan una mescla de punk i metal bastant xula. Hòstia, està puta bona, això, tio, what the fuck. A mi és un grup que m'agrada molt, És un grup que... Però no et dóna temps a posar-t'hi. Assimilat, tia. Ja està? Silencio! Recorda el bar de Tallers. Com es deia? El Descreated. Nevermind. Nevermind. Ui, aquestes duren molt, Vinga, fora, next.
De fet, em sembla que és l'única que té més de 30 segons, que són 31 o 32. És el capot que dirà el Dani. Això és Capitú o algo així, no, tio? Ahí estándar, tío. Asian Pride. El Pride per ser és d'aquí poc, aquesta setmana o el que ve. I l'última, ja, cançó número 10. Sí. No, tio, no tot. Dios! Aquesta setmana he estat escoltant música així, tio. En sèrio? Massa temps amb el Dani, estàs passant? Sí. Sí, jo crec que sí. Pues ya está. Una cosa, cuando suene Bad Religion, todo el mundo debe de callar. Calleu la puta O sea, boca. es sagrado. Bad Religion es sagrado. Es broma, esto de cachondeo. Pues Hòstia, tio, el CD és així i passa rapidíssim i són 101 cançons, què us sembla? sí, increíble este CD, tío. Me voy a Aquest CD poner... que em vaig comprar, tio. Fascinant. Qué guay, tío. Molt bé, tio. Molt entretingut. Molt de puta mare. Per començar bé, tio. Hostia, Joder. pues... Qué guay. ¿Qué? ¿Le doy yo entonces? He Vinga, pensat, i què faig? Els trolejo, els dic, hi ha una cançó i poso la cançó de 3 segons i ja està. De fet, em sembla que n'hi ha una d'un segon més endavant, saps? I Oh, hauria... sisplau, espera, vull veure. Spaz. No recordo malament de l'espàs, dura com rotllo 2 segons. Que és rotllo dos acords. Bueno, si voleu escoltar, escolteu-la, però no penso estar No, no. editant No. 2 segons. Mira, les primeres cançons són molt representatives del que és el CD, saps? I ja està, amb això Jo ja... he de dir que de Living End, crec que era, s'ha que S'ha no que- vaig baix, tot, Sí, sí, sí. no sé, molt pro i tal, doncs m'ha recordat un Sí. poc a un gènere de, si no vaig malament, a un gènere de jazz que es diu bebop. Ah, hòstia. Sí. Un jazz Té un aire. ràpid que és Molt ben el vist. mateix en el que es basa l'opening de Cowboy Bebop. Sí, Molt sí, bé, sí. molt bé. Pam, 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 pam. Fins i tot, fixeu-vos si sap de música, la Júlia, que fins i tot d'un puto CD de punk ignorant he aconseguit treure una cosa que ja m'ha deixat en Sí, evidència. senyor. Et trobàvem a faltar ja, joder. Però m'ha faltat, sí, és veritat. Gràcies per tornar, Júlia. El apunte. ¿Me estás diciendo que todo el psychobilly se basa en el bebop? Home, podria ben ser, realment. No tinc ni puta idea, la veritat. Jo crec que podria ben ser, la veritat. Vaya, Sí. vaya, la que sabia de música. Vaya, How vaya, the- how the no sabes fuck tanto. Haurem de Bueno. buscar algun més expert. Ai, Juli, em sap greu. Yo, ¿qué? ¿Le metemos? Ah, sí, espera. ¿Os meto en contexto o a tomar por el puto culo? Tu, clar que sí, tio. Sí, Bueno, si vols. Dani, com ens diguis que Rolling Stones estan influenciats per Discharge, no compro avui, Ai, ai. Pues verás, hay una banda de punk. No. Yo de pequeño escuchaba mucho la radio y la música a mí siempre, desde bien chiquitico, lo que más me ha gustado del mundo. Y era tan friki yo que yo tenía una grabadora estas de mano, de Walkman, que yo iba al cine y me quedaban los créditos para grabarme la banda sonora del cine. Me alquilaba las películas y con la grabadora, cuando terminaba la peli, en los créditos también me grababa la banda sonora. Y así quemé muchas veces la cinta de Parque Jurásico porque era mi favorita de pequeñito. Y el primer CD que me pillé fue porque yo siempre quería escuchar música de pequeño a todas horas. Y yo escuchaba, veía el Sputnik. No sé si vosotros crecisteis con Sí. Sputnik. Sí, Vale. sí. Pues yo no sabía lo que estaba escuchando. La primera vez que tuve conciencia de que cojones es esto y cómo me gusta es la canción que os voy a pasar ahora, porque yo escuchaba Queen, escuchaba CDC, escuchaba bandas sonoras, pero no tenía puta idea de lo que era el rock and roll. No ¿Tú sé. también pasabas los programas de Sputnik a casete? Sí. Las canciones que mi madre lo hacía también. Las canciones que me gustaban me las grababa con la grabadora. Me acercaba a la tele y la ponía y me hacía mis propias grabaciones. Ah, no, pero mi madre creo que era más pro, ¿eh? Grababa rollo vídeo y después el vídeo lo pasaba a casete.
Y tenía que hacerlas escondidas porque mi padre es ultra mega hiper religioso. Hostia. Y la música Satanás. Entonces, le Pero jodió muy... música en general, incluso Todo. Testament versión cristiana. Sí, no. No. Cualquier cosa que no fuera cristiana iba a la hoguera. Entonces, con mi primera semanada, con 12 años, Genial. me compré... O sea, el videoclip lo escuché en el Sputnik y dije, ¡qué pasada! ¿Qué es esto? Son los Rolling Stones. No sabía ni quién eran. Yo tenía 12 años, o sea, no había internet en aquella época. Y me fui corriendo, me compré el CD en el Corte Inglés, fui con mi hermana y pip-pap. Y le jodió muy fuerte a mi padre que fuera de los Rolling Stones el disco que me comprara, porque él decía, sus satánicas majestades, esto te lo voy a tirar a la basura. Y efectivamente me lo tiraba a la basura, yo lo recogía y tenía que tener el disco escondido. Y es como un placer oculto este CD. Bueno, que me gustó mucho el tema que os voy a pasar porque me flipa el órgano y me flipa el riff de guitarra y me parece muy, muy bonito. Y ya está. Y poned el enlace que queráis. Yo tengo el de Spotify. Yo también. Sí. Y luego vino el punk, pero eso es otra historia. Sign of Me, que no tengo aquí. Pues cuando queráis le damos. Els has vist mai en directe, els Rollins? Sí, solo una vez, fui al Palo, porque es que no me puedo costear un concierto de los Rolling. És que jo tampoc he anat mai per això. ¿A alguien se lo puede costear? ¿130 pavos? A veure, vull dir, si pots estalviar tot l'any, segurament, i t'ho podries costejar, però clar, vol dir que t'han d'agradar molt i has de fer aquest sacrifici. A mi mai m'han molat tant com per dir, vinga, em gasto 150 pavos en un concert als Rolling, saps? Ara, prefereixo veure 3 mesos seguits Machine Head en diferents països, com ja he fet alguna vegada. Doncs el nou tema que ha tret, feia basura, tio. Sí. A mi m'agrada. ¿Quién? Bueno, però és que tu segurament no... No, jo l'estic perdent. Machine Head, deies. Sí, que a l'últim han tret un single amb el cantant de... Com es diu? El Switch Age. Pues a mi m'agrada. Però clar, vull dir, jo soc bastant fan de totes les èpoques de Machine Head. Però crec que tu no t'agrada molt realment Machine Head. No, però quan els vaig veure al Backend m'ho vaig passar molt bé. Ah, sí. També t'he de dir que és més directe per tot el show i tot això que fan que... En el Sonisphere los vi yo, Machine Head. Hostia, ves. Tornem als Rolling. No, espera. Sí, fue mi primer CD que me compré fue ese, el de los Rolling Stones. Y Bridges to Babylon, el año 97, yo tenía 12 añitos. No sabía ni lo que era follar, imagínate. Ni las pajas. Bueno, va. Nadie. A veure. Vengo de una familia cristiana, Martí. Vengo de una familia cristiana. El sexo me llegó muy tarde. Bueno, va. Yo no tenía esta excusa. Información de interés general. Gracias. No, va, venga, le damos y a ver qué os parece. A mí me cautivó esta canción solo con la intro. Ya me enamoré de los Rolling Stones, pero concretamente de esta canción. Luego el resto de canciones fueron un poco decepcionantes porque pensaba que encontraría esta tónica, pero no. Venga, vamos. Con mis padres, cada domingo. El Martí Sananat. He escoltat Església i diu, bueno, yo me voy. Martí, te ha dado reacción alérgica a la palabra iglesia. Me equivoqué de link. No, que decía que eso. Y yo me lo grabé en el Walkman y me lo llevé a la iglesia. Yo, claro, no tenía ni puta idea de inglés. No sé, me encantaba la canción, el organillo me flipaba, ¿sabes? Y se lo puse a la iglesia. Había un tío que era anglosajón que predicaba también, no sé qué. Le dije, oye, ¿me puedes decir qué dice esta canción? Que él está en inglés y no la entiendo y me gusta mucho. Se la puse y el pavo me dijo, mejor no escuches esto nunca más. Entonces se corrió el rumor de que Dani escuchaba música influenciada por el diablo y que mejor no se juntaran conmigo, porque yo iba, buah, tío, tienes que escuchar esto, ¿sabes? A la hoguera. Iba a todos los chavales, le iba, tienes que escuchar esta mierda, es buenísima. Y mi padre... ¿Tienes unos minutos para escuchar a Satán? ¿No? Le llegó la noticia a mi padre, se puso como una moto
como una moto. ¿Te has metido un disco de los Rolling en la iglesia? Hòstia. Bueno, pues por eso me lo quería tirar y todo, pero yo lo tenía escondido. Ya está, os quería traer los putos Rolling Stones, que fue el primer DVD que me compré. Van a exorcitzar o algo també, no? Joder. Sí, Que dur tot. Está guay el tema. Es muy guay. Luego escuché más temas de los Rolling y dije, no mola tanto. Soy un hereje. Sí, No, siempre lo he sido. Yo tengo que admitir que, a ver, yo en mi casa tenía en Formentera tenía un disco también, bueno, un CD de los Rolling Stones. Era un recopilatorio, creo recordar. Y bueno, porque básicamente mis padres tenían recopilatorios de Queen, de, yo qué sé, Beatles y The Cars y cosas así. Y tengo que Dire decir Straits, sempre. que Dire Straits. No falla. Mecano. Me cago en mi vida. Italo disco. Que los Rolling Stones eran los que menos me gustaban, no me han gustado nunca. O sea, no sé. Los fui a ver en directo y me aburrí. Me gasté todo el dinero del mundo a ver si tocaban esa canción. Era la época en la que no podías mirar en internet el set listing ni nada. O sea, no existía. Me gasté un pastizal para verlos y al final no tocaron nada que me molara y que conociera. Bueno, yo no soy fan de los Rolling, ¿sabes? Yo quiero que toquen mi canción, ¿sabes? No. Ja està. Bueno, abans era el rotllo aquest de o ets dels Beatles o dels Rollings, ¿no? O algo així. Sí, hostia, a mí me ha llegado de otra manera esta historia. Me ha llegado si eras de los Rolling o eras de los Ramones. Hòstia, no, Dani, jo això no ho he sentit mai. Jo estic més d'acord amb el Dani, Sí, me ha llegado por Peña Argentina. 50, Ho has dit com si tu haguessis escoltat en 50. No, tío, era vos sos Rolinga, eso de los monchos. ¿Qué le gusta? ¿Los Rolling o los monchos? El Ramones, Ramoncho, moncho, ¿sabes? El Rolinga, yo soy Rolinga, yo soy moncho. Aguante ese Rolinga. Ya está. Bueno, next. Joder, quin tall sec, no? Es que soy un chapas, tío, no paro de hablar. Soy un chapas, tío, hostia. Suposo que vaig jo ara, no? Oh, yes. Bueno, jo vaig començar amb el tema de la música molt tard. De fet, el primer àlbum que em vaig comprar era aquest, amb 15 anys. No és tard, em sembla. Bueno, a veure, me'l vaig comprar, però me'n recordo molt bé d'aquell dia, no sé per què, que vaig anar a l'Abacus a comprar els llibres del curs i tal, i allà venien CDs abans, ara no sé si deuen vendre. I recordo que ma mare va dir, va, compreu-vos un CD, el que vulgueu. I durant aquella època hi havia un anunci a la tele, que no me'n recordo de qui era, que era el de Gerappa, saps? Sí. De Clio, diria que era de Clio, alguna cosa d'aquesta, saps? Sí, era un cotxe. Sí, era un anunci... El ninot aquell, no? El ninot groc. Sí, exacte. Sí. I era constantment Gerappa, Gerappa, i anaven parlant així i res, es va fer famós, es va fer viral, no? En aquells temps. I jo li vaig dir a ma mare que m'agradava aquella cançó i que volia el tio aquest. I em va comprar aquest, que és un recopilatori, i me'n recordo que el meu germà es va agafar, que també era l'època aquella, del Millennium, dels Backstreet Boys. Fantàstic! Sí. I crec que encara el té per allà, també. Mama. Sí, és algo... Per sort no vaig ser jo, saps? Però... Jo, a aquella època, jo me'n recordo de veure els videoclips de Backstreet Boys, de Spice Girls i de tot el que fos. Perquè no tenia criteri, bàsicament. Era el que sortia a la tele, m'agradava i ja està, saps? Vull dir... I res, ja està. Jo us porto un tema... He agafat el tema que menys dura i més conegut. I ja està. I no sé... Es un tema que anima una mica. Es bonito que traigas esto porque es lo menos depresivo que has traído. Sí, segurament. Sí, a més
buscant per internet m'he trobat aquest live performance del 1966 i he pensat, hòstia, jo tenia menys 24 anys, saps? Com va néixer el Dani? Saps? Vull dir, és de la infància. Sí. Espera, el Dani és més gran que tu, Àlex? Sí, 2 anys més, em sembla. Jo? Sembla més jove, però perquè no ha treballat tants anys a la mina com jo, saps? ¿Qué edad tienes, Alex, tío? Tú eres... 33. Va, digue-ho en públic. ¡Oh! Soy el viejo, entonces. 33. Tinc l'edat I de tu, Dani? Jesucrist. M'he de suïcidar aquest any, jo. No, la vieja soy ¿Cuántos yo. me echas? De polvo, 5. Meme. Jo 30, no sé, 30, 12. 30. No, 36, 35 o... Tengo 35. Hòstia, Tengo 35 años. molt bé. Martí l'oràculo, Muy bé. Molt bé. Ja pots conduir? El secreto es discharge. I molt guardruna, per conservar bé, que escolta guardruna. Entre PMA, guardruna i discharge. El PMA, tío, poca broma con el PMA, ¿eh? Sí, veus, aquí es nota que si no et drogues, com el Dani, doncs et conserves molt bé, als 35 anys, veus? James Brown era PMA també, no? Sí, straight edge. Sí, y maltratador también era, ¿no? Ah, sí? No sabia això. Pedòfil, no? No sé. Sí. Sí. Bueno. Ah, no, sí, és veritat, el que diu el Dani, és veritat. Sí, era algo así, sí. Pero no vamos a hablar de esto ahora. Vale. Bueno. Los pies. A veure, Hòstia, aquí van ser de Castellblanc, no? Ara, buah, això sí que és David una mica, rotllo... Un poco jo faria aquí, sincerament. No, estan separats, perquè ara faran el Wall of Death, saps? Són tots blancs? És veritat. Podem... No, és igual, res. Digues. No, ara ho has de dir. No. Passió de grup. Fer comentaris lleugers. Si això fos un grup o un estil de metal, quin seria, per exemple? Per exemple. Bona cosa així, però no ho farem. La rosa de la dreta està fent headbanging. Està posada, ja. Mira, aquesta la... Sí. L'estàs veient, no? Sí. Què té a la cara? Vull dir, això és el sonor de l'època, segurament. Hay una morena que está haciendo moshing, ahí. Aquella, sí. Està tot el rotllo. Ei! No, estan posseïts per la música, amics. Per satanàs. Soul music. Pam. Molt bé. Temarral. Tema Raken. Senyor, quina sorpresa positiva, Gerard. Jo, només que presteu atenció a lo que deia, no sé qui deia, que deia els peus. Pues, el segon comentari que posa those legs, mom spaghetti. Es que, ¿cómo se movía el cabrón? Jo no sabia que es movia així, el tio. I tinc entès que era superexigent amb la banda, rotllo, que havien d'anar super a tempo tots i que si feien una cagada que bueno, ja sé que han d'anar tots a tempo. En Julián, no, fins aquí arribo, però vull dir que s'enfadava i tal, saps? Que no era fàcil treballar amb ell. Ojo,
Eso lo hacía Michael Molt Jackson exigent. también. Veus? Això en el punk no passa, saps? Vull dir, en el No, punk no, no. és igual, saps? Com que ningú va coordinat, doncs és d'igual. Yo toco con metrónomo. Hòstia, tu és com propagandi, aleshores, saps? Vull dir, tu vas Sí, el batería va en metrónomo en directo, Ojo, ojo, ojo. Per No tocar hagas molt. eso. Esto es punk de pijos, tío. Ya, tío. Guau. Punk de pijos. Un puto pijo de Taburete, mierda. taburete. Eso es Hipster lo punk. bueno, los taburetes. Una puta. Uau. Gerard, ¿conoces Sam and Dave? No. Vale, pues ya está. Te lo voy a pasar. Vale. Vas a conectar muy fuerte con ese niño de 15 años que se compró el disco en el Abacus. Vale. Vale. Molt bé, doncs entonces Pues merci. Jo he dut romper Però va el Martí, no? Tu ets més Sí, sí, jove que que... Ara sóc el jove, em sento bé. Jo soc més gran que el Martí, per això he anat abans. 31? 38. Ok, boomer. 20-31. Boomers. Vale, vinga, ja està, Martí, ves. El Gerard en té 31 en tot cas. No, jo tinc 30. A partir de 30 ja els tens tots. Todo va abajo, tío. A partir dels 30, vull dir. A partir de los 30 es un contenedor en llamas, cuesta abajo. Fa temps que va cuesta abajo. Des que acabes néixer, no, cabron? Bé. Vale, va, doncs Júlia, t'agafo el relleu, Ves. A veure, fa una mica vergonya, en realitat. Però, bueno, jo el primer disc que recordo haver tingut a casa i que havia comprat jo o me l'havien regalat o jo estava involucrat en la compra, que havia demanat jo coses així, va ser els Pets, que és el que he portat avui. Vale? Oh my God. Fa gràcia com ho dius. A mi, jo també tinc el disc de Bon Dia, vull dir... No passa res. Bueno, la meva adolescència sobretot es va basar molt en música catalana, dels Pets... Bueno, a veure, música catalana però que tenien una mica de gràcia. Per exemple, jo Sau, el Sopa de Cabra, tot això no ho he escoltat mai. De fet, estic pensant i no sé què escoltava de música catalana, però ho escoltava. Era més cosetes. Però els Pets era molt fan. L'Axambusto, no? L'Axambusto. L'Axambusto, el que penso, tio... Jo vaig anar al concert i tot. Tenen una cançó que de sobte la cançó passa a ser death metal durant 30 segons. Em vaig veure la meva sang. No. La seva sang. No. Aquella supergore. No. Aquella és gore, però no té sons. No. Després us la passo quan acabem, si voleu, perquè, o sigui, molt bèstia. O sigui, jo ho escoltava això amb 15-16 i crec que va ser això, aquesta cançó, la que em va iniciar tot el tema de... La que em va obrir, saps? La llauna, perquè ve del... No, de res. Ja veureu. No he escoltat quasi res, però... Però molt bèstia, Vull dir, és que la cançó és super suau, que no és aquesta, Hòstia, l'hauria de portar. Era molt suau i de sobte canvia i és d'un funeral, bueno, no sé, molt curiós. D'un funeral death... Aquesta cançó que escoltarem ara és dels Pets, és d'un disc que es diu Agost. Jo el recordo amb molt de carinyo perquè va ser això, com l'etapa en què em vaig començar a involucrar en buscar jo la meva música i doncs no el que escoltava la meva família o el que escoltava, com deia el Gerard, el que ens posaven a la tele, no? Que està bé, però bueno, sempre tenim un despertar musical. Normalment és coses com Megadeth, Linkin Park, altres tiren per punk, i bueno, etc. Llavors jo vaig començar per això, després me'n vaig anar cap a l'electrònica i després ja me'n vaig anar cap al metal. Llavors, el que sí que m'agrada dels Pets és que era com una espècie de Beatles o Oasis o aquests grups que hi havia, però amb un toc molt depressiu. Un toc molt depressiu. O sigui, a l'època vaig trobar que era com molt depressiu, saps? Hi havia cançons que eren molt uplifting, es diu, Dani? O Àlex? Això, no? I... De fet, ho has portat, no me'n recordo. Però com que aquests tios tenen una base de jazz bastant bona, tenen estudis i tal, doncs et fotien uns escapes de jazz nostàlgic, melancòlic, depressiu, que en el moment, hòstia, doncs em va impactar bastant. Llavors, en aquest disc n'hi ha 2 o 3 que són animadetes, la que he portat és animadeta, i després ja hi ha aquestes de... Bueno, que ells, doncs, les seves percepcions, no? De l'agost, per exemple, un dia
que faig a fogó, doncs, estàs tocant el gat, el que sigui. Però la forma que tenen d'escriure-ho és això, que li dona un toc molt depre. La que escoltarem es diu Soroll i és com el soroll que hi ha a la societat, no? De què volen que comprem, què volen que fem, el que mirem. I, al moment també em va servir per començar a plantejar-me això, no? De la teva posició dins de la societat, el que, com ets tu, com et veuen els altres, tot això. I vaig fotre moltes hores en aquest disc, o sigui que... d'això. I jo per mi endavant, com vulgueu. Molt bé. Com ho diguis? Jefe d'equipo? Ciroll. Anem a escoltar Ciroll. Entendreu. Criden fort, com si tot aquest volum de veu els donés la raó. Preparats per marcar-nos les tendències noves que es porten enguany. Paga i et donaran tot el que mai has necessitat. Sempre amb preus ajustats. Som per tot, a les bústies dels vagons de metro i les sales d'estar. Als carrers i a la gira de l'artista que ha empenyorat el mural. Sabes els teus punts febles les vegades que vas al bany. Obres l'ordinador ja t'han caçat. Sona la cançó que més m'estimo d'aquest món, però ara és per vendre i quan la sento és només soroll. Sembla car, però el producte que t'imposen té un disseny especial. Anunciat amb campanyes... Ojo, la crítica a Facebook, i a l'advertising. Sí, aquesta cançó és contra capitalisme total. Es diuen de Miguel Bosé. En forma de consolador sona la cançó que més m'estimo d'aquest món, però ara és per vendre, ara vol vendre merda. Sona la cançó que em va ajudar a menjar-me el món, però ara la sento i quan la sento tira-li la samarreta que t'has de posar. Aquí hi ha una segona veu. Qui és aquest? No sé si ho saps. El bateria. El bateria. No sabia que no res. Que només he escoltat la de Bon Dia. Ja està, tota la vida. El barbut. Sí. El d'Erc. Sona la cançó que més m'estimo d'aquest món, però ara és per vendre, ara vol vendre merda. Sona la cançó que em va ajudar a menjar-me el món, però ara la sento i quan la sento és només soroll. I ja està. Qué punky, ¿no, tío, el mensaje? Sí, Sí. recordo, sí. És que els Pets eren bastant punkis, en el seu d'això. Vull dir, sí que recordo que... Sí, com ara. Una miqueta d'actitud, però bueno, punkis, a veure. No me lo esperaba, no, pero hay crítica social aquí, tío. Sí. Contra el sistema, además. Però quin any és? Perquè això de que obro l'ordinador i ja tan Sí. casat, que deia... I els mòbils en forma de consolador. Això era quan jo tenia 15 anys, tercer d'ESO, vull dir... 2006 o així. Pues no hi havia Facebook, no hi havia... Advertisement, sí que és veritat que hi havia AdSense i merdes d'aquestes, però... 2006, vale. Ja ho veien i... Oye, pues me voy a guardar el álbum para escucharlo. Vale, però ja és el que et dic, vull dir, hi ha 2 o 3 que són així, però també parlen del PSUC i o sigui, tenen coses polítiques, els tios estan implicats. Bueno, em sembla que eren els que més parlaven. Jo no soc expert de rock català, vull dir, de fet sempre l'he odiat amb passió, però... Estava pensant que el Facebook sí que existia ja, no? El 2006, sí, però no havia arribat. El 2008 jo crec que va ser quan... El MySpace.
Sí, aquí estàvem amb MySpace encara i aquí va arribar el 2008, que me'n recordo. Sí, hi havia fòrums i coses. Sí que hi havia alguna cosa, sí. Sí. Estava en fòrum de WhatsApp. Perquè pensava que aquest CD seria d'abans, que estaríem parlant de CDs dels anys, per això, no sé, 2000, però no 2006. No, 2009 que tenia nòvio. Sí. Clar, és que és veritat. Podria ser el meu fill, Martí, saps? Vull dir... Sí. Si no fos perquè fossis gay, no. I ja està. I llavors, doncs, això. Em va marcar perquè és això, és un missatge que té certa crítica social i, doncs, està bé, no? És molt maco. Està bé. I ja està. M'ha agradat el riff aquest, que hi havia... Els organillos em donen molta ràbia, tio. Els organillos em donen molta ràbia. Però el riff aquest l'he trobat guapo. Júlia. Vinga, Júlia, fot-li. Ara sí. Sí, he vist la cançó de Júlia i he dit, però what? A veure, espera. Bueno, com podeu veure, el meu primer disc és de 2015. Increïble. Bueno, tenies 20? Ai, 20, hòstia. 18? 17? No, bueno, quan va sortir en tenia 18, però jo me'l vaig comprar quan en tenia 20. Perquè és, bueno, és aquest... Doncs llavors és 2016, no? No, 2017, crec. No me'n record. Buah, tio. M'estic liant amb els anys, però, bueno, és igual. Que guai és tenerte, Júlia, aquí ara mismo. Bueno, la història és que, igual vosaltres sí, perquè sois d'altra època. Ok, boomer. Però... Som en blanc i negre. Aquest moment d'anar, jo què sé, anar a una botiga i comprar-me un CD perquè buscava música o això, doncs no em venia. Jo directament m'ho baixava, no? Ja no existien els CDs en aquella època. El que passa, i clar, tampoc he estat molt de col·leccionista en aquest sentit. De fet, els primers CDs que tenc, que me'ls van regalar, igual que tu, Martí, tampoc eren pactats. O sigui, jo tampoc vaig col·laborar, va ser algo completament unilateral i, bueno, com us he ensenyat, que tenc aquí, doncs, en tenc un d'Escape, en tenc un d'Arch Enemy, en tenc un d'Inflames i coses d'aquestes. I clar, de fet, mai he estat col·leccionista. Per què em vaig comprar aquest? Doncs perquè vaig anar... Bueno, la història va ser que en 2016, a Wacken, vaig descobrir aquest meravellós grup de black metal islandès. Varen guanyar la Metal Battle i els vaig veure en directe. Varen tocar apenas mitja hora, 40 minuts o així, però em vaig quedar completament in love. I bueno, crec que va ser 2 anys després o alguna cosa així, és que no me'n recordo exactament quan va ser el bolo, que varen venir amb Gals Weird i The Great Old Ones. Sí. Fuimos a ese bolo, Gerard. Sí, que jo tenia una migranya del copón i havia de fer fotos. M'acordo. Patiment. Horrible. Doncs vaig anar allí, vaig veure el bolo i vaig dir, ostres, això no m'ho puc perdre. I vaig anar i, clar, jo normalment, quan hi ha grups d'aquestos que m'agraden, jo vaig allí a posar-li granito d'arena a la taula de merch i normalment em compro un parche, però no tenien parches. Així que vaig dir, què puc fer? Doncs comprar-me un CD. I per això em vaig comprar aquest CD. I us he dut el tema que... No és el tema que més m'agrada, és el segon que més m'agrada, perquè el primer és molt depressiu i no m'empateixia molt avui. Així que us he dut un Dear Blood Mana, o com es digui, que és meravellós també. I bueno, ja està, aquesta és la història. Good. Vamos a darle...
Vale, faig una correcció, és disc de 2014, no 2015. Cal de confirmar-ho amb Metallum. Molt bé. Molt poderós, el riff del principi, uau, m'ha molat molt. És un temazo. Molt bé, molt bé. És un temacíssimo, sí, m'agrada molt. No l'he escoltat aquesta. Sí, en general, és un discazo. Molt bé. Pues mira tú, la Júlia es la que... A mí me encanta el álbum este de Farvegir Feinar, no sé cómo se llama. El segundo. Buah, tío, es que A mí personalmente me gusta más el primero. También es que le tengo más cariño y tal. Ya. Pero bueno, es fantástico. En general, todo lo que hace esta gente es maravilloso. Pues muy guay. Yo pensaba que ibais a traer ahí Spice Girls y Backstreet Boys y bandas de pop. De Radio Fórmula, pero no. Veo que aquí ha sido todo. Hemos traído soul, punk, pop català i black metal i rock and roll. Menys mal, de la Júlia. Sí, sí. Perquè Gràcies. acabàvem els pets. Menos mal que no m'agrada comprar CDs. Has salvat el programa, Júlia? Claro, tú tenías la potestad de poderte bajar cosas, pero yo... Claro, claro. Cuando el mundo era en blanco y negro, cuando éramos jóvenes. No, yo compraba CDs también. Y cada semana me iba a una disco, a una tienda que se llama Online Records, que estaba en Talleres, ahí pillaba discos, tío. Y os lo he enseñado antes, pero lo enseño. Tengo aquí uno que pone el precio en pesetas. 1000. Jo també. Es un split de Uciel y Hopful. O sea, es metal. Pues eso. Metal, bueno. Nah, metal de aquí. Es bueno. Dani, és un microracismo, ¿eh? Ya. Esa distinción. Sí, porque es... como que la escena de aquí no apostamos nunca por las bandas de aquí, siempre decimos, son de aquí, ¿sabes? Ya, es verdad. Eso es culpa Está muy mal hecho esto. Y es un comportamiento que estoy corrigiendo desde hace años. De ir muy fuerte... Digues, Dani. No, de ir muy fuerte a bandas de aquí, siempre, ever. Hay demasiado talento desaprovechado. Sí. Com per exemple... No, que m'he recordat d'una anècdota d'Auden, precisament, bueno, com es pronunciï, no? Que jo no en sabia mai en directe, sempre m'han flipat bastant. M'agrada molt el black islandès perquè el trobo com el més sofisticat, però a la vegada és com... El trobo molt més extrem, o sigui, m'agrada molt... Perdona? M'agrada, però no sabia en directe i al puto Inferno me'n recordo que apareixen els tios en traje, saps? Sí, tio! I em va recordar molt, per exemple, el contrast que fan Refused, per exemple, que Dani potser coneixerà, que és un grup de hardcore, però que toquen en traje i van superben vestits, però són Són molt elegants i tal, i després deixen allí una brutalitat que t'hi cagues. Exacte. I aleshores aquest contrast vaig dir, hòstia, m'agrada molt un grup de... Vestits en quin sentit? O sigui, en traje? Sí, amb traje. Bueno, mira, vaig a passar... A l'Inferno, que tots van anar amb corpse paint i matant cabres i coses d'aquestes, i surten aquests tios amb traje, saps? I dius, hòstia, superben plantats i a cop de volta foten el black aquest tan extrem que foten el black islandès, saps? M'encanta aquest contrast i probablement el black islandès és el que més m'agrada en general com a país, diguem. Pues, família, portem 1 hora i 25. Ja? Hòstia. Sí, ha pasado volando, ¿eh? No, però gravant o en general? Grabando. Bueno, no crec que hi hagi molts talls. Ja. No. Yo creo que para el programa ya está. Si queréis decir algo, hablad ahora o callad para siempre. Satán, bueno, puntualitzar que Auden es pronuncia Aiden. Correcte, no ho sabeu pronunciar mai. Em varen dir has de deixar perquè estaven a la taula de merch perquè els hi vaig preguntar, ¿tenéis parches? I em varen dir, no, però puedes comprar un CD. Jo, si l'islandès no el domino molt, però jo puc llegir perfectament finlandès, ho vaig fer en el segon episodi una Wikipedia en islandès, en finlandès, perquè no hi havia en anglès, i vaig dir, doncs vaig a llegir això, a veure què passa. I van flipar amb la meva pronunciació. Per què l'he? Sí. Pues això, que em varen dir, els vaig preguntar com es pronuncia i em varen dir Aiden o alguna cosa així. I vol dir... I don't know. Què vol dir? Què vol dir? Páramo. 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 Com naturalesa. Del castell volante, pues... Paramount. Naturalesa.
Ha estat un plaer escoltar la música que us va introduir al món de la música. Le voy a dar el stop recording, que esto va a ser gigantesco en gigas. Gerard? Molt bé. Fins la setmana que ve. Àlex, Júlia, Martí, un plaer. Fins la setmana que ve. Venga, va, la otro, ya está fuera. ¡Oh!